Salutacions, benvinguts a una nova edició de Tipus d'Interès. Superades les eleccions al Parlament Europeu, queda únicament per determinar quina va ser l'estructura orgànica dels càrrecs per a començar a funcionar en la nova realitat europea. Europa, que de vegades la vam dibuixar com una estructura burocràtica, pesada, ineficient, etcètera, etcètera també, per una altra banda, és una important font de recursos econòmics per a finançar a, a nivell local. Gràcies a aquests fons, Espanya ha tingut una accelerada en la seva modernització i de les millores urbanístiques locals, doncs, per exemple, Gandia és un dels, dels clars exemples. I d'aquest tema, eh, dels fons locals dels fons europeus, eh, avui ha tingut una jornada en, el, en Foment i ha vingut Juan Carlos Moragues i Salvador Navarro eh, per, a, per a parlar del tema, a fer la, més que res per, a, per a inaugurar la, el, eh, per a inaugurar la sessió i eh, ha sigut una sessió promoguda tant per la CEP com per FAES. La presència de, de Juan Carlos Moragues i la seva permanent disponibilitat en esta casa ens ha permetit tindre'l. Sí. Juan Carlos Moragues, molt bona vesprada. Bona vesprada, és un plaer sempre vindre així, estar en Gandia i poder pues, bueno, donar les explicacions i donar la informació oportuna sempre que vagi en benefici de la ciutadania tant de Gandia com de la Safora. I per a nosaltres també és un plaer tindre't ací, perquè sempre parles molt clar, sempre parles de coses interessants i ara en el càrrec ocupes encara més, per lo tant, eh, compta-mos, fons europeus, eh, un escenari en 7 o 8 anys que va repartir-se una gran quantitat, va ficar-se damunt de la taula una gran quantitat de, de diners per a la modernització d'Europa. Europa, Europa. ha començat a donar-se compte que sense creixement, sols en austeritat i sense creixement, difícilment se pot eixir. Bueno, el primer que tinc que dir és la importància de la Unió Europea. Nosaltres, Espanya, va entrar en l'any 86, quan la renta per càpita en Espanya era de 7.000 euros, i ara, l'any passat, la renta per càpita en Espanya va ser de 23.000. És sí, a dir... Se multiplica per 3. Sí, més, més que per 3. Vull uh -huh. dir, hem de destacar la importància i el que España, y, ha significat i representat la Unió Europea per Espanya i, evidentment, ha sigut molt important. Europa és molt important i Europa serà molt important. Els programes operatius d'Europa són cada set anys, tenen una planificació de set anys, i ara s'enceta el programa 2014-2020. Eh, teniu que saber que en aquests set anys la Unió Europea repartirà en fons una quantitat de 960.000 milions d'euros, que és una quantitat molt gran, patint una referència equivalent al PIB d'Espanya. És a dir, el PIB d'Espanya, la riquea d'Espanya, repartirà en fons europeus en aquests pròxims set anys una tercera part per a la política agrària comú, una tercera part per a una sèrie de fons particulars i una tercera part, que és el que hem vingut a parlar, de fons estructurals, FEDER i Fondo Social Europeu. I què persegueix? FEDER. Persegueix finançar projectes d'empreses privades, no només és gasto públic, sinó també gasto privat, projectes i e inversions que siguin rentables, que siguin sostenibles, que tinguin futur, eh? que tinguin rentabilitat que aposten per quatre eixos. La innovació, entenem que és fonamental per competir en un món globalitzat en el que estem, hem de ser diferents, hem d'apostar per un creixement intel·ligent, sostenible i e integrador. Segon eix, hem de ser tecnologies de la informació i la comunicació, el desenvolupament tecnològic. El tercer eix ha de ser la millora de la competitivitat de les nostres empreses. Competim en països emergents i asiàtics que tenen costos laborals i unitaris de producció molt baixos, en països i empreses nord-americanes que tenen cost energètics millors que les empreses europees i es tenim que adaptar a aquest món globalitzat, apostar per la internacionalització, que és eixir fora, establir-te fora i obrir mercats fora d'Espanya, i també es té que eh, apostar per l'eficiència energètica. És fonamental el, el low carbon, eh, baixar emissions de CO2, Eh, hacer reciclado de tot lo que són del tipus de residus, reduir el cost energètic. Els quatre això són fonamentals, però també el fons social europeu, que lo que vol és millorar la la formació, millorar també la integració social, la lluita contra la pobresa i lo que és molt important, la iniciativa d'empleo de juvenil, que lo que persegueix és aquests xavars que tenen menys de 25 anys, que ja han finalitzat el seu cicle formatiu, que puguen incorporar-se al mercat laboral i en el àmbit de la comunitat valenciana va fer-se una inversió en iniciativa d'empreu juvenil de 103 milions d'euros i en l'àmbit de tota la comunitat valenciana en aquests pròxims set anys va invertir-se fons europeus per una quantitat de 2.259 milions d'euros que que aprofitar de la millor forma possible perquè fons europeus significa desenvolupament econòmic i social per part de les empreses i per part de la població. Ha parlat d'innovació, TIC, eficiència energètica i competitivitat empresarial és quasi tot un... Eh, com li diria? És una espècie de tot un revolotum, eh, però en el bon sentit de la paraula, perquè en la innovació participen les TICs, no sols són TICs, perquè innovació, segons eh, van comentar una vegada sí, en, en el rector de la Politécnica, és tot aquell procés que genera valor, tot aquell eh, procés distint que, eh, que genera valor a l'empresa, però evidentment les TICs és una font d'innovació l'eficiència energètica té d'una competitivitat i la competitivitat empresarial se, se en tot. Com va distinguir-se o com va encasillar-se cada una de les coses o, o quin va ser el criteri per poder-se dirigir quan, una, quan un projecte, per exemple, pot estar encaixat en, es, en tres, en tres o, o, tres o quatre punts d'aquests que ha mencionat? Jo crec que el fonamental és saber com competim en el món globalitzat en el que estem. També la Unió Europea està apostant per una qüestió que és fonamental per als països del sud d'Europa, de que és la següent, que és la finançació, la liquidez. Com ha dit anteriorment, n'hi ha molt l'empresari valencià i de la Safor que té el projecte, que el projecte va en aquesta línia que estàvem comentant anteriorment, però no té la liquidez o la finançació, el banc no li deixa els diners, va cometre aquests projectes. Pues bé, s'ha creat una iniciativa Pimes, que el que perseguís és, nosaltres anem a aportar 60 milions d'euros dels nostres FEDER, el que perseguís és es que aquests projectes de les empreses tinguin aquesta finançació i aquesta liquidesa. Això és el primer. Respecte als seis a, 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 a estratègies el eh, que m'has preguntat és que està tot interactuat, Efecte, mira, interrelacionat. Per això, que potser una persona té un projecte determinat mm -hmm. per a la seva empresa i li resultaria, potser li resultaria difícil, però bueno, imagine que n'hi haurà a, la guia per a poder, algun tipus de guia per a fer això. És un canvi conceptual del nou programa operatiu respecte als anteriors. L'anterior era 2007, 2013 i 2000, 2006, l'anterior programa operatiu, perquè els anteriors el programa operatiu el que cofinanciava la Unió Europea era el gasto públic, és a dir, el gasto privat no era lleixible, no era cofinanciable. I què es finançava? Grans infraestructures, grans obres. I en aquest sentit ara hi ha un canvi conceptual en el nou programa operatiu. Per què? Perquè ara no es cofinancien grans infraestructures, salvo algunes concretes com el corredor mediterrani en el Europe Connected Facility, no es financen grans infraestructuras, el que es vol financiar és el gasto privado i aquest tipus d'inversió. Evidentment, n’hi hauran inversions que tindran dels quatre eixos. Però nhi ha que tind en compte que el 80% del FEDER té que ser eixsos quatre eixos. Que puguen tindre de connexió en algun dels quatre eixos, estarà bé, però el fonamental és que els quatre eixos van en aquesta direcció. El que està clar és que, com bé ha dit, no se va via infraestructures, sinó, diguem, un recolzament del teixit productiu, el teixit empresarial, i en això se va donar les màximes facilitats per a projectes que siguin realment solvents. Sí. sí, per exemple, ahir hi ha la notícia que el Banc Central Europeu va donar una línia de 40.000 milions d'euros als bancs perquè donen crèdits a soles a les empreses que tinguin projectes i inversions productives. Què vol dir això? Que la Unió Europea està sensibilitzada, que sap que el problema que tenim, tenim un caràcter emprenedor, les nostres empreses estan aixint a l'exterior, estan establint-se a l'exterior, necessitem, per una part, la liquidez, que es faci el projecte i una vegada fet el projecte que sigui rentable i solvent, obtindre la cofinanciació. I un projecte que doni valor afegit, que sigui diferent, que sigui distint i que pugui competir a nivell internacional. I això la Unió Europea la tenim al costat i per això és molt important tindre presència en Brussel·les i tindre protagonisme i optimitzar en la mesura del possible la recepció dels fons europeus. Abans ha, ha fet una, una menció al corredor mediterrani, el famós corredor mediterrani, que Que, como diría eh, Borges, me, me lo han nombrado, que el VAR me a una vega premio Nobel, me, la, me han nominado tantas veces que ya no recuerdo si me la, alguna vez me lo han concedido. Entonces no sé si el Correo Mediterráneo se ha nominado tantas vegas, que ya no sé exactamente si ya está feto o no. Bromes aparte... Eh, s'atreveix a donar una data aproximada de quan se pugui estar? El corredor mediterrani, mai millor dit, està encarrilat. Encarrilat. Vull dir-te, per què és important el corredor mediterrani? Vivim en un món globalitzat. Per exemple, tenim el, eh, la Ford en el Musafer. La, Ford rep peces de tota Europa i de tot el món. I també rep, bueno, augmenta molt la capacitat de producció i, de fet, va a fer més cotxes des que feia fins ara. El que vull dir és que la logística és importantíssima tant per rebre peces com per expedir i vendre cotxes. I en aquest sentit, un dels grans reptes en un món globalitzat on estem és la logística i ahir és molt important el corredor mediterrani. S'ha eh, redefinit el projecte en el sentit de, eh, de eh, bueno, acondicionar-lo a la realitat i a les necessitats pressupostàries i està ja fent-se tramos, estan ja en fase trams i jo crec que en un curt període de temps el veurem completament i serà un gran motor per a les empreses eh, valencianes puguen eixir al resto d'Europa. si és cert el que està dient, perquè la Ford, crec que va haver unes jornades de recolzament al Corredor Mediterrani, no sé sí, si van ser el 2009 o 2010, en el Palau eh, de Congressos de València, i el de la Ford va dir que el 30% dels costos de la Ford eren logístics i que si no haguera acordat el Mediterrani tindrien que replantejar-se l'estar a no? L'avantatge competitiva que parlem pot vindre per la logística. És un factor fonamental, com és l'energètic i com és el, el de la producció, la competitivitat i l'eficiència energètica, l'estic, la innovació. Hem de fer que les nostres empreses siguin competitives i si estan en un mercat nacional no hi hauria problema, però és que ara hem d'adaptar-nos a la nova realitat, que és un món obert, un món globalitzat, on hi ha un tràfic de mercancies per tot arreu. I en aquest sentit entenem que és una, una infraestructura estratègica i fonamental. Sí, en aquest, que està, en aquest nou paradigma que està dibuixant, la formació efectivament també eh, ocupa un lloc important. I un del, en el Fons Social Europeu la formació també eh, és una... és, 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 és un braç important de, de, que està pressupostat. En què va consistir aquesta formació? Quins projectes de formació se podran fer? La formació és fonamental. tinc que crear el capital humà i a partir de la formació és la garantia del nostre futur. I quan parlem d'Europa parlem d'un desenvolupament econòmic però també d'un desenvolupament social. No podem oblidar la part social i també la part política de la percepció que formem part del que es diu la ciutadania europea. Dit això, hem d'apostar per un tipus de formació dual, una formació que connecti el que és la preparació, la capacitació, en el que és després l'aplicabilitat o la millora de l'empreabilitat dels nostres treballadors i la introducció en el mercat laboral. En aquest sentit és fonamental acompanyar. I el que no podem és invertir en formació, en educació, en aprendizaje i que després els joves se'n vagin fora. Hem que en seguida veure l'aplicabilitat d'aquesta formació en l'empresa i en aquest sentit eh, jo crec que és fonamental els seus esforços dirigits en aquesta línia, que és l'AFP dual o, o la connexió, formació, després treball en l'empresa privada. Aquest gap que és tan important, o sigui, que és tan difícil de superar, eh, creu que alguna vegada serem capaços d'unir les dues vores del riu a través d'un pont en aquesta empleabilitat immediata de la formació respecte a les empreses? Hi ha altres països centroeuropeus que l'avantatge ve per ell mateix, que tenen ja molta experiència en matèria de la dualitat entre formació i empleabilitat. Alemanya és, un, sí, Alemanya és un, un cas paradigmàtic respecte sí, a això. Alemanya porta molts anys, uh -huh. estic veient. I entenem que és fonamental, això és fonamental, el tenir aquesta interacció, aquesta connexió no?, entre formació i empleabilitat, i la Unió Europea i Espanya han de dirigir els esforços ahir, al desempleo juvenil i a la millora de la empriabilitat de tot tipus de persones. Perquè hem que reconèixer que el principal problema que tenim en aquest país és el paro. Bueno, hem parlat de fons europeus. Ara, ara m'agradaria parlar de fons de, sí, del propi país i no podia ser d'una altra manera i hem que parlar del model de finançament que en aquests moments està cuinant-se i se suposa que s'aplicarà en el 2015 en cal que voldrien que s'hagués aplicat en el 2014, sobretot si es beneficia i m'agradaria saber com està la situació. Mira, hem de tenir en compte una cosa. La Generalitat Valenciana, eh, 9 de cada 10 euros llevant els gastos financiers ho dedica a sanitat, educació i benestar social. 9 de cada 10 euros. I hem de tenir en compte que la Generalitat Valenciana inverteix al dia en la sanitat nostra, que n'hi ha que estar orgullosa d'ella, invertim al dia 15 milions d'euros, cada dia dels 365 dies de l'any. En educació invertim 10 milions d'euros al dia en la Generalitat Valenciana i en benestar social 2 milions d'euros. Què vol dir? Que tots els esforços ho dediquem a sanitat, educació i benestar social, que és el que han de fer les comunitats autònomes. Dit això, nosaltres tenim unes competències i la finançació d'aquestes competències ens la dona l'Estat via sistema de finançació. Per, per això és tan important. I per exemple, aquest any 2014, l'Estat ens dona 8.200 milions d'euros per finançar les competències transferides. Doncs pues, a soles, sanitat i educació, tenim pressupostat 9.200 milions d'euros. És a dir, en el que es dona a l'Estat, 8.200, no cobrim ni el 90% del que eh, invertim en sanitat i educació, que són 9.200. No cobrim ni la sanitat ni l'educació en el que es dona. I si dividim el que es dona al model de finançació en els ciutadans, són la comunitat autònoma que menys diners per cap rep de les 17 comunitats autònomes. Estem a 900 euros de la comunitat autònoma que més rep de règim comú, deixant de costat País Vasco i Navarra. Són 5 milions de valencians. 4, eh, en aquest cas, 900 euros, 900 euros, cada 200 euros són 1.000 milions d'euros. Això suposaria 4.500 milions d'euros més si tingueren la finançació per càpita de la comunitat autònoma que més finançació té. Això què suposa? Que posa en perill el principi d'igualtat, que és que un espanyol, independentment d'on visga, València, Extremadura, Madrid, Catalunya, País Basc, té el mateix dret a l'accés a serveis públics bàsics i fonamental. I això està provocant també gran endeutament de la comunitat valenciana respecte a altres comunitats autònomes. És vital, és fonamental, és inapressable i és improrrogable i la, el govern central té que tenir sensibilitat en la comunitat valenciana i en la comunitat valenciana per canviar el sistema de finançació actual que es va aprovar en el 2009, un sistema de finançació que és injust, és discriminatori per a la comunitat valenciana i posa en perill i és en principi d'igualtat de serveis públics fonamentals. I si històricament ha sigut així, perquè no ha sigut sols en el 2009, en el 2002 també va ser en el model eh, que va en el ministre d'aquest moment, que era Eduardo Zaplana, eh, va, diguem, maltractar, i després va ser en el següent govern, en el govern de Zapatero, també va maltractar a la comunitat valenciana. En cal que se va millorar lleugerament, però era, era, realment estava molt per davall. Esta consciència és es, eh, perquè ja no se pot eh, diguem, obviar o soslayar? i antes València mejor sempre ha sigut una miqueta condescendiente en el que venia de Madrid, però ara ja a la força Orcan i per nassos n'hi ha que reivindicar-ho sí o sí. Eh, això té una explicació històrica que no m'allargaré per no, no fer-ho eh, molt profús, nosaltres vam rebre primer les competències en la comunitat valenciana i damunt estem en un àrea mediterrània on la presència del sector públic era menor que en altres comunitats autònomes. Això va derivar en que els models de finançació han partit de mantenir l'estat quo i en el 2002 es va canviar el model de finançació però també n'hi ha que donar una dada. La comunitat valenciana va passar, en, en l'any 2000 eren 4 milions de valencians, en l'any 2007 ja eren 5 milions, van tenir una explosió demogràfica del 25% i en el 2004 va entrar un altre govern en Espanya, el govern socialista, on hi havia en l'antic model de finançació en el 2001 la possibilitat d'actualitzar les variables del model de finançació, entre les quals estava la població, i mai es va tenir en compte del 2004 al 2009 i s'ha de 4 milions de valencians a 5 milions de valencians, que aquest milió de valencians rep serveis públics fonamentals i bàsics com sanitat, educació i benestar social. A partir d'ahir es el va aprovar un model del 2009 va ser un resultat polític, va ser una negociació política, un resultat i a partir d'ahir es va estructurar el sistema de finançació. I des del 2009, portem ja 5 anys, ja hem arribat ara. Fins ara tu podies anar al mercat financer i de capital, endeutar-te i tindre la liquides per pagar els serveis. Tu tenies una recaptació tributària en l'any 2006 captació tributària de l'àmbit de la comunitat valenciana de 3.000 milions d'euros que ha passat a 1.000 milions d'euros. És a dir, tu tenies recursos tributaris i capacitat d'endeutament, però la situació actual són de recursos tributaris que han baixat i la capacitat d'endeutament està limitada a la quantitat autoritzada pel Ministeri. És a dir, la conclusió és que és precis, és necessari, és vital canviar el model de finançació i és una cosa que afecta a tota la societat valenciana. Hi ha una espècie de sodoku que és l'estatu quo, perquè ja saps que en unes comunitats autònomes, si seguís la tradició, a menys que el nou model siga completament trencador, en el qual en alguns barons territorials, siga del color que siguen, van a protestar. I aquest d'ocu va ser difícil perquè, ja saps, jo no vull cobrar, menys, no vull tindre menys recursos que abans. I si València en justícia li correspon més, igual que a Balears, igual que a Múrcia, que també estan en una situació realment penosa, eh, o el sudoku o el resultat del sudoku canvia o algo difícil en, i més en la situació actual se tindrà que fer Hi ha un principi bàsic i fonamental que el dia anteriorment un dependent extremeño no és més que un dependient valencià uh -huh. o un discapacitat gallego no és més que un discapacitat valencià o un malalt madrileño no és, que, no és més que un malalt valencià i un alumne, per exemple, andalús no és més que un alumne valencià. Què vol dir això? El principi de negociació té que ser -hi. Les pensions en igualtat de condicions són iguals en tota Espanya. Les prestacions per desempleo també. Els serveis bàsics públics i fonamentals tenen que ser igual. Si tu vols tindre una televisió autonòmica, més sector públic, fer més eventos, això crides als teus ciutadans, li demanes impostos o t'endeutes. Però n'hi ha un nucli bàsic que n'hi ha que garantir. Totalment d'acord, conseller. Així, eh, l'única diferència en un estat federal és que sols és federal en la despesa i no en els ingressos. En això estic totalment d'acord. <coughs> Però a veure de quina manera a un extremeny, per exemple, Monago, que és eh, gallardo, eh, pues li dius, no, mira, si vols tindràs que pujar-hi els ingressos, però respecte a lo que sabes tenint a estar, vas a tindre menys, perquè València necessita més i, a més, és de justícia. Com va quadrar-se això? Bueno, ara estem en un escenari també d'augment de la recaptació tributària. Eh, evidentment, l'any passat l'economia espanyola decreixia el primer semestre, el segon semestre es va produir el punt d'infecció i va començar a créixer. Ara tenim nivells d'augment de recaptació tributària positius, tan en tots els impostos. Vull dir ara l'escenari, exemple, en el primer trimestre, l'economia espanyola ha crescut un 0,4. de forma interanual ha cresgut un 0,5. Això té que arribar al ciutadà a peu, ho reconec i ja li quet' treballat molt. Però l'escenari ara de negociació és distinta. Lo que este és que trencatt en quo. Per què? Perquè ara és necessari. Fins ara es podia aportar apellar a l'endeutament o a recursos tributaris, però ara mateix és una necessitat. I en aquest sentit, totes les administracions públiques han de ser responsables. No podem estar, els comunitats autònomes, cada cinc anys barallant-nos entre tots. No, hem de fer un sistema que perduren el temps, que s'actualitzi anualment i que doni una tranquil·litat perquè, si no, cada X anys estarem en el mitjà de comunicació peleant-nos, inclús del mateix partit, els barons territorials, com bé dius. Efectivament. Bueno, pues eh després també eh ni ha en marcha el, el govern de Mariano Rajoy, ha, ha fiquat en marcha un, una reforma, ni ha hagut un de una comissió d'experts, és la comissió de Lagares, Lagares y ha eh, ha fet unes recomanacions y bueno, amparanse en, en que en que bueno, ara va haver ja una certa alegria econòmica o per lo menos no tanta tristor, eh anem teòricament tenim possibilitats de fer una reforma fiscal, s'han anunciat per una banda un, també una, una inversió de 6.000 milions, etc etcètera. etcètera. Eh, tal com estan els comptes, serà possible? Eh, N'hi ha que tenir en compte que aquest país ha estat a punt de... Que, i, un, segon. Males llengües diuen que l'últim trimestre de l'any 2013 difícilment s'haver pogut fer això si no haver hagut una, un trasbàs a despesa de l'any 2014 que a la vegada ha influït en el càlcul del PIB i en eix increment. Mm. O sigui, està la situació del país per a fer rebaixes fiscals o home net, home aquest? Eh, van créixer en Espanya el tercer trimestre del 2013, quart trimestre, primer trimestre del 2014. Estem tres trimestres seguits creixent i ja tenim un interanual positiu d'un 0,5. La segona qüestió, eh, en un moment donat van rebre un país quebrat. Quebrat vol dir que si tu gastes 2.000 i ingresses 1.000, algú que deixar els mil. I aquest país va viure una situació de que aquests mil de diferència ningú les deixava. Això és una situació traumàtica i dramàtica per a un país. L'únic que deixava aquests mil són un mecanisme que donava els mil de diferència a canvi de que baixar les pensions, augmentar els meses impostos, tirar a funcionaris i perdre-nos empobrir com a país. I per això va ser tan important l'estabilitat pressupostària. Una medicina molt dura, amarga, en efectes secundaris, però que era necessari per poder recuperar aquest país. Conseguida l'estabilitat pressupostària era condició necessària per aixir de la crisi, però no suficient. Ara què necessitem? Necessitem posar una marxa més per a la recuperació econòmica. I aquesta marxa de més és la baixada d'impostos. Recordes aquesta història, ara toca baixar impostos. Per què? Perquè tots sabem que quan es baixen impostos, i està parlantse de baixar impostos directes, quan es baixen impostos, la gent té més diners en la butxaca. Consumís més. N'hi ha més activitat. N'hi ha més creixement i en això n'hi ha més empreu. Però és que se mos moria el malalt. Una vegada han aconseguit estabilitzar-lo, ara toca baixar impostos. I baixar impostos, per la pròpia dinàmica, el que es farà és un ensanxament de bases. Per què? Uh -huh. Perquè en aquest efecte o estímul positiu que donarà la reforma fiscal... Té un efecte multiplicador. Sí. Eh, això afectarà positivament a la recaptació tributària com? Via més creixement i més empreu. I, evidentment, produirà un efecte positiu. I la reforma fiscal també ha d'incentivar determinats comportaments que vagin en la línia de beneficiar l'economia. Per què? La política monetària ja no la tenim. Antes havíem fet una devaluació monetària, anys enrere, ara la política monetària és europea, i han fet una devaluació fiscal, i ara el que hem de fer és incentivar l'ahorro, l'estalvi. Per què? Perquè l'estalvi ben materialitzat va dirigit a economia productiva tenim que incentivar la inversió, tenim que incentivar la capitalització de les empreses, la reinversió de les empreses, que les empreses siguin més grans i més competitives i tenim que incentivar també, per pues, lo que diem abans, que incentiva la Unió Europea, que és la innovació, eficiència energètica, TICs, i ahir que i simplificar el sistema tributari i lluitar contra el frau fiscal. En aquest sentit és fonamental una lacra, important, una lacra i molt i important. Els tècnics d'Hisenda, que veus, coneix vostès, el cifren al voltant del 23%, que és una és una, una diferència important. Però eh, sempre s'ha dit que en Espanya n'hi ha massa despesa pública i respecte, ara estem comentant sobre els tècnics d'Hisenda eh, de, de Higenda, que efecti, eh, la mitjana està per baix de 5, de, de 5 punts però el que realment és greu és la mitjana d'ingressos que estem per baix de 9 punts i això evidentment té cosa que cosa a veure el frau fiscal per a quant eixa enorme lacra, eixa, eixa tremenda diferència, perquè estem parlant de 4 punts de diferència, de mitjana entre una cosa i l'altra, estem parlant de 40.000 milions d'euros. Sí. En Espanya no tenim tant un problema de gasto, evidentment tenim una obligació de cada vegada ser més eficient i coordinar-nos millor perquè està l'administració de l'Estat, autonòmica, local, i tenim que aconseguir una administració, una competència i ser més eficient, reduir el sector públic i cada vegada pues, prestar el, millor, el mateix servei o millor a menor cost possible, això està clar. Però tenim un problema perquè, per exemple, la recaptació PIB. Espanya està en un 37% i la mitjana de la Unió Europea en un 46%. És a dir, estem a 9 punts, que són 90.000 milions d'euros que teníem superàvit si estiguem en recaptació PIB. Lluita contra el frau fiscal. Tenim que incentivar mecanismes tan preventius com repressius. Primer, hem de millorar la corresponsabilitat fiscal. Què vol dir això? El ciutadà ha de percebir el que paga dels seus impostos i el que rep. Jo sóc partidari inclús de fer factures fiscals, en el sentit de, mira, ciutadà, tu has pagat tant d'impostos i cada vegada que has anat al metge, que has portat el teu fill al col·legi, que has portat a ton pare a una residència pública... Que se faça visible el sí. que costa lo que, eh, sí. el servei que està rebent. Exacte, perquè costa molt de mantenir serveis públics i la gent no té concepció de lo que paga d'impostos i lo que rep. Ahí hem de millorar molt. Hem de simplificar el sistema tributari. Es poden introduir mesures preventives. Per exemple, nosaltres, en l'àmbit autonòmic, pel 2014, han fet dos exemples. Si tu vols fer-te una deducció fiscal, no pots pagar en efectiu. Tens que pagar en xec, targeta de crèdit o dèbit o transferència bancària. Medios controlats. Tot el monetari. Segon exemple, si tu tens una bonificació en sucessions i donacions del 75%. Ara, si tu no declares i el descobrir l'administració, el bé o el dret donat o heretat, la bonificació és zero. És a dir, hem que introduir sistemes o incentius pel compliment voluntari per una part i en matèria repressiva hem de ser més eficaços. Tenim una gran base de dades, però hem de ser més al carrer i detectar el frau fiscal perquè hi ha competència de er en l'empresari que està treballant eh, complint les seues obligacions fiscals. Es queda un minut només i m'agradaria, eh, ahir en el diari Levante, vaig veure lo de la facturació electrònica per a que no n'hi hagi factures dins dels caixons. La Generalitat Valenciana s'ha avançat a la norma que s'intenta imposar en el 2015 a nivell estatal. Eficiència, eh, transparència... 30 segons. Tenim que, que apostat per l'administració electrònica, administració sense paper. L'administració la vam crear en la dècada dels 80 i ara és molt diferent. La factura té que vindre electrònicament, tenim un registre únic de factures i es, es té que comptabilitzar en 15 dies, tenim que apostar també per la contratació electrònica i qualsevol tipus de relació té que ser de forma electrònica i simplificar, entenent que l'administració és molt burocràtica, molt farragosa i la tenim que fer amigable i accessible per part del ciutadà de peu. I el fi de les factures en els caixons? Això ja s'ha acabat, en registre únic de factures, ara cada factura que hem d'anitat es registra immediatament i des de ja, ja fa un temps factures en els caixons és història. Juan Carlos Moragues, conseller, moltíssimes gràcies per vindre i fins una altra vegada. Gràcies, és ma casa i sempre és un plaer estar en tots vosaltres. Lo mateix diguem. Bé, i en l'acomiadament del conseller Juan Carlos Moragues eh, es deixem fins la setmana que ve una nova edició de Tipos d'Interès. Moltes gràcies i adeu.